centrar-nos en els productes. Primer de tot, donar-vos les gràcies per haver vingut, pel vostre interès i per fer possible compartir aquesta jornada. Us dono les gràcies en nom de l'àrea de reparació i atenció a la víctima i de tots els professionals dels equips d'assessorament tècnic penal i de les oficines d'atenció a la víctima, molt especialment de tots els que han participat i en l'elaboració dels productes dels membres de la comunitat de pràctiques. També volíem aprofitar aquest espai per donar les gràcies al Centre d'Estudis Jurídics i al Departament de Justícia i al programa Compartim per l'espai que ens donen per poder fer aquest grup de treball, aquesta gestió de coneixement i agrair-lo molt especialment en aquestes èpoques en què les condicions econòmiques són molt, molt difícils. Aquesta jornada ens fa especial il·lusió per diferents motius. Un, perquè creiem que és una jornada que li hem donat un altre format en el que volem compartir coneixement bidireccionalment. Després us explicaré el que us demanem que feu perquè això pugui ser possible. I després perquè presentem dos productes que d'una banda són la finalització de moltes hores, però moltes hores de dedicació dels nostres professionals i durant molt de temps, durant 2 anys en els dos casos, han estat treballant en aquests productes, o sigui, són productes molt valuosos. Creiem que a nivell de la qualitat i de la utilitat dels productes són productes que tindran molta utilitat per la nostra tasca, per la vostra també, perquè molts de vosaltres treballeu també en atenció amb les dones que han patit violència. I pensem que són uns productes dels que tant els que els han elaborat com els responsables es poden sentir bastant orgullosos. No vull extendre'm molt més, us faré un petit enquadrament de les dues comunitats i dels dos productes i us explicaré la part dinàmica de la tertúlia i ja donaré pas als meus companys. Els psicòlegs d'assessorament tècnic penal, la comunitat dels psicòlegs, es presenta la revisió de la guia d'avaluació del testimoni en violència de gènere, la GAT-VIC, revisada. Fa 2 anys us van presentar aquesta guia validada en una mostra amb dones que realment havien estat víctimes de violència de gènere, havia quedat acreditat aquesta violència, i van comprovar que aquest instrument era vàlid per treballar en l'avaluació de la credibilitat d'aquests testimonis. Però van voler més enllà, anar més enllà i avaluar si aquest instrument discriminava entre el relat quan no se sabia si realment hi havia hagut violència o no, és a dir, entre la població que ells atenen quan fan els assessoraments. Llavors, ells us explicaran, la Rosa us contextualitzarà una mica més la comunitat, la Rosa Aragonès, i el Guillem i la Montse us explicaran els resultats de l'aplicació de la guia. En el cas de la comunitat d'atenció a la víctima, és una comunitat que els que vau estar l'any passat us vam explicar que era una mica novedosa en el sentit que integra professionals del departament i professionals que són externs al departament, que és multidisciplinar, està formada per psicòlegs, treballadors socials, gent del camp jurídic, etc. Amb el que ens sentim pioners una mica en aquest tipus de comunitat. I neix de la inquietud d'una inquietud professional que sorgeix en els equips i en altres operadors jurídics de per què les dones s'acullen a l'article 417 de la llei criminal de no declarar contra el seu agressor. Era una cosa que ens preocupava molt perquè aquestes dones en molts casos es quedaven en una situació de desprotecció judicial i a vegades de desprotecció social i no sabíem per què i volíem aprendre més sobre les seves decisions per poder fer plans de treball o actuacions més escaients per poder que aquestes dones que han arribat a la justícia i que han fet el pas puguin mantenir-se i seguir endavant amb el procés. El Nicolás i el Sergi, que són els moderadors de la comunitat, han preparat una presentació audiovisual en la que us expliquen una mica com s'ha fet aquest estudi dels factors psicosocials que fan que la dona no declari o aquells factors que ells anomenen catalitzadors que fan que tirin davant o tirin darrere amb la seva voluntat de continuar en el procés i ho han fet en un format audiovisual que ara en breu us posaran. Després, no em vull extendre més perquè l'important
a la jornada són ells i són els productes. Hem pensat fer algo interactiu, volíem veure també què pensen altres professionals que no són els nostres, els EATs, les oficines, la gent amb la que nosaltres ens relacionem, i des dels diferents àmbits, no? Saber que l'opinió de tots. Vam pensar en un format tertúlia en el que tothom pogués dir la seva visió des del seu àmbit, i per això vam invitar diferents representants de l'àmbit policial, de l'àmbit judicial, que després ens acompanyaran i als quals els volem donar les gràcies. I també tindrem la col·laboració de l'Alicia Luna, que és la guionista de la pel·lícula Te di tus ojos, de l'Alicia Arboyarín, que s'ha convertit en un referent o una pel·lícula que s'ha posat moltes vegades com a exemple, i volíem veure com des d'un àmbit que no és des de la intervenció ni judicial, policial, psicosocial, com es veu el fenomen de la violència de gènere. Per això ens va semblar molt interessant convidar-la. Si mireu a les vostres carpetes, teniu un foli amb pòsits de colors. Cada pòsit i cada color correspon a un àmbit que estan indicats, no em sé de memòria els àmbits. Llavors, el que farem és que us projectarem un testimoni d'una víctima, que a la qual li agraïm també la seva col·laboració i que hagi prestat el seu testimoni per fer possible aquesta activitat. Posteriorment, l'Alicia ens donarà la seva perspectiva des d'un àmbit de comunicació, de cinema, artístic, com vulgueu dir-li. Cada professional farà una petita intervenció des del seu àmbit, des de la seva pròpia visió, en base a preguntes molt obertes de com vius tu que una víctima no declari, què pots fer des del teu àmbit, com afecta això al teu servei, preguntes molt obertes. Llavors us demanem que sigueu actius i escriviu preguntes. Passaran companys a recollir aquests pòsits i nosaltres els anirem passant als diferents ponents de la taula perquè es pugui fer la intervenció. Necessitem, evidentment, que us impliqueu i que feu preguntes, perquè si no el debat no tirarà endavant, i volem que pugui ser un moment per aportar preguntes, opinions, el que considereu que us és de gust compartir. I ja està, moltes gràcies novament per haver vingut. Us dono la paraula a la Rosa, que us explicarà la